El nou Liceu s'ha convertit en el teatre del segle XXI. La reconstrucció i l'ampliació del Gran Teatre del Liceu, després del malaurat incendi del 31 de gener de 1994, han dotat l'edifici d'unes instal·lacions d'última tecnologia que permeten garantir les màximes exigències de confort, de qualitat i de seguretat. Concebut com un espai multifuncional on hi poden confluir diversos actes culturals, el nou teatre s'ha dissenyat perquè totes les seves àrees puguin gaudir d'una polivalència màxima. Després de 3 anys i mig d'obra, el país ha recuperat un símbol cultural profundament arrelat a la memòria col·lectiva i ho ha fet situant el Liceu en els llocs capdavanters del circuit operístic d'arreu del món.